és la teulada del Museu de la Ciència i de la Tècnica de Catalunya. Per primera vegada, els visitants han pogut caminar sobre les voltes de l'antiga fàbrica, una de les activitats de les Jornades del Patrimoni Europeu celebrades aquest passat cap de setmana. Una visita que ha despertat molt d'interès. De fet, s'han omplert totes les places disponibles. Ara es tornarà a programar, però això sí, de forma puntual. Bona nit. Amb aquesta imatge obrim l'informatiu d'aquest dilluns 30 de setembre. Una jornada que també ens ha deixat altres notícies destacades. Com sempre, fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. Terrassa ha acollit el cap de setmana la primera trobada nacional de joves de germandats i confraries. Els assistents han participat a conferències, visites al patrimoni i intercanvis d'experiències per enriquir-se espiritualment. Una quinzena de persones han participat aquest dissabte a la segona edició del curs d'habilitació de guies ciclistes. L'activitat vol formar monitors per fer tasques de guia i conducció de grups ciclistes a la via pública. Terrassa participa a les Jornades Europees del Patrimoni a Catalunya. El Museu de Terrassa ha rebut més de 2.500 visitants. També s'ha permès als participants caminar per les zones de la teulada del Museu de la Ciència. El Terrassa Futbol Club ja es troba en zona de play-off. La victòria de dissabte al camp del Sant Feliuenc per 1-3 permet als de Miqui Carrillo sumar el tercer triomf consecutiu i escalar fins a la quarta posició. Als esports veurem també com els han anat els equips terrassencs al seu debut a la divisió d'honor masculina i femenina d'hoquei herba. Un balanç força positiu amb 4 victòries i tan sols una derrota. Avui s'ha presentat el cicle Terrassa en òrbita. Aquesta iniciativa vol fomentar la innovació i la creativitat entre la ciutadania. Un projecte de divulgació que comptarà amb 3 conferències obertes a tothom. Terrassa vol aprofundir en la innovació i ho vol fer en un àmbit on la creativitat és protagonista, el Festival Terrassa Noves Tendències. Amb aquest objectiu posa en marxa el cicle d'activitats divulgatives Terrassa en òrbita per donar a conèixer i promoure la innovació entre la ciutadania. La iniciativa deu el seu nom i s'enmarca en el Parc Científic i Tecnològic de Terrassa Orbital 40. I davant de la indústria cultural, davant d'un festival com el TNT, pensàvem, de comú acord amb el seu director i amb tot el projecte del Centre d'Arts Escèniques, que era una oportunitat molt bona per mostrar-ho, per mostrar els actius que per un costat té la ciutat en aquest sentit i per l'altre donar valor a la indústria cultural, donar valor a la creativitat, que aquesta també pot ser cultural. Estem molt contents de que a nivell de ciutat s'assumin aquests esforços, no? que la indústria i la cultura cada vegada es vegin més properes i es vegin més possibles sòcies, no? I perquè poden aconseguir molta innovació. Just després de l'edició del TNT, de l'1 al 7 d'octubre, es faran 3 conferències. Dimarts, dia 8, es farà la primera, Teixim la innovació, teixim el futur, a l'espai Quadrant Punt Zero, a l'edifici del Vapor Gran. S'hi farà una taula rodona sobre el futur del tèxtil europeu. Dimecres, a l'edifici Gaia del campus de la UPC, Connectem la innovació aplegarà els principals grups de recerca de la Politècnica i de les àrees d'investigació del Centre Tecnològic Leitat. L'objectiu és fomentar projectes innovadors amb sortida al mercat. La darrera activitat d'aquest cicle serà dijous al Diari de Terrassa. Sota el títol Debatem la innovació, experts en l'àmbit de la innovació explicaran diferents maneres d'abordar-la i entendre-la. A més, un centenar de joves de 5 centres formatius de la ciutat han fet tallers creatius per fomentar la creativitat i la cultura de la innovació. A tots ells se'ls ha presentat un repte. La millor solució rebrà un premi per valor de 500 euros per l'escola. També destaquem que l'Ajuntament de Terrassa ha impulsat el cicle Professionals d'Èxit, una iniciativa per apropar la realitat d'empreses i de professionals a les persones interessades en aquest àmbit. El cuiner Àxel González ha estat l'encarregat d'iniciar aquest nou cicle. Va començar a treballar a la cuina als 16 anys i ha cobert totes les etapes fins a arribar a xef. Però la crisi el va obligar a canviar el seu futur laboral. Llavors va trobar una sortida força original, la de xef a domicili. González ha parlat sobre la seva trajectòria professional i la seva actual ocupació. En els propers mesos està previst fer una segona activitat dins d'aquest mateix cicle. La idea de la empresa la que impone, vosotros vais a mi página web, yo no tengo una cara.
I l'Ajuntament també impulsa altres iniciatives per tal d'ajudar empreses i emprenedors. Aquest és el cas d'un nou cicle d'accions formatives, uns cursos per fomentar la innovació i la competitivitat entre les companyies. Una sessió dedicada a la gestió digital de la marca ha obert un nou cicle d'accions formatives. L'Ajuntament de Terrassa, a través de l'Àrea de Promoció Econòmica i Innovació, posa en marxa aquesta iniciativa adreçada a les empreses i persones emprenedores que vulguin innovar i fomentar la competitivitat dels seus projectes. El curs que ha començat aquest dilluns porta per títol Empresa 2.0, desenvolupament de competències digitals per a la gestió de la marca, a càrrec de Laura Rosillo. Té una durada de 16 hores estructurades en 4 sessions i aborda qüestions com el posicionament de l'empresa a internet, la gestió de continguts o les eines de presentació. Dimarts començarà un altre curs, com fer un pla de màrqueting internacional a càrrec de professionals de Solar Consultors, també de 16 hores. Les dues accions formatives s'imparteixen a Quadrant 0, a l'edifici del Vapor Gran. Són gratuïtes i requereixen inscripció prèvia que es pot realitzar a través de la seu electrònica de l'Ajuntament de Terrassa. Els temes i matèries posteriors, però, seran diversos i van des dels mapes mentals fins al coaching, passant pel desenvolupament de competències digitals o l'ús d'internet en els processos d'internacionalització, entre altres. Més coses. La SGAE ha fet inspeccions a diferents comerços de Terrassa. La intenció és assegurar-se que aquests locals compleixen amb els drets d'autor. Davant d'aquest fet, l'Ajuntament de la ciutat ha adreçat una carta a l'entitat per tal d'evitar que aquesta campanya perjudiqui el sector comercial. El tinent d'alcalde de Promoció Econòmica i Innovació, Amadeu Aguado, ha demanat per carta a l'SGAE que no sancioni comerços i locals de restauració per garantir el compliment de la Llei de Protecció dels Drets de Propietat Intel·lectual. Segons l'equip de govern, diversos comerços han rebut recentment la visita de personal de la Societat General d'Autors d'Espanya per fer-los una inspecció. En la seva carta, Aguado manifesta la seva comprensió envers les campanyes de l'SGAE sempre que tinguin una voluntat informativa i no sancionadora. D'aquesta manera, molts comerços podran rectificar sense haver de pagar cap multa. L'Ajuntament vol defensar així el comerç, un sector ja molt castigat per la crisi. També s'ha demanat a la Direcció General de Comerç de la Generalitat que velli per a que les reivindicacions de les societats d'autors tinguin una incidència mínima en el comerç. D'altra banda, la companyia italiana Trasrisc ha tancat un acord per la compra de la terrassenca Cicor Internacional, una corredoria d'assegurances del grup Nortia Corporation. El grup italià vol expandir-se internacionalment i l'operació permetrà consolidar Cicor en el mercat espanyol i internacional. Els nous propietaris del 100% de Cicor han ratificat Jesús Cortés com a director general de la companyia. Actualment, Cicor té uns 20.000 clients a tot l'estat. El 80% són mitjanes i grans empreses. Continua el treball de la Comissió d'Investigació sobre la gestió de les caixes catalanes. Aquest matí han comparegut al Parlament tres exdirectius d'un NIM Bank. Es tracta de Jordi Mestre, Jaume Rivera i Enric Mata. En la seva intervenció, Mata ha acusat el Banc d'Espanya de no advertir l'arribada de la crisi immobiliària. També ha retret al govern socialista de José Luis Rodríguez Zapatero que imposés a les caixes uns requisits impossibles de complir, assegura. I pel que fa al sou que cobrava i a la seva pensió de 110.000 euros nets cada any, Mata ha assegurat que és el mateix que cobraven altres directius d'empreses similars a Unim. Canviem radicalment de tema. Els expliquem ara que Terrassa ha acollit la trobada nacional de joves de germandats i confraries. Més de 140 persones han participat d'aquestes jornades, una reunió per fomentar els valors cristians i l'intercanvi d'experiències. Terrassa acull durant tot el cap de setmana la primera trobada nacional de joves de germandats i confraries. Uns 140 joves d'una quinzena de ciutats de tot Espanya han celebrat durant dos dies conferències, taules rodones, visites al patrimoni i intercanvis d'experiències per enriquir-se espiritualment. Una trobada per fomentar els valors, crear una formació de base cristiana i fomentar l'acció social d'evangelització.
En l'acte d'inauguració de divendres a l'auditori es va destacar el caràcter cristià i espiritual de la trobada. Lo que cuenta es el alma de las cosas y sucede igual con entidades, con cofradías o con hermandades. Al final, lo que les da sentido y fortaleza es su espíritu y en vuestro caso un espíritu joven, sin duda de carácter cristiano, pero también con una vocación social y cultural. La diócesis de Terrassa quiere ser para este encuentro y sus participantes mucho más que un lugar geográfico y material. Se pone a vuestro servicio como una verdadera comunidad eclesial hermana que comparte la profesión de una misma fe, que comparte la misma plegaria al Señor y la expresión más sincera del amor fraterno en la unidad de la comunión de la Iglesia. Les jornades van arrencar amb una aproximació a la història de les germandats de penitència, les que surten per Setmana Santa, i amb un audiovisual per acostar les germandats de la Glòria, les entitats que funcionen durant tot l'any. Aquesta és la primera trobada que es fa amb els joves com a protagonistes i ha estat promoguda pel Consell General de Germandats i Confraries de Barcelona, el Bisbat de Terrassa i l'Associació de Joves Confrares de Barcelona. Durant tot el cap de setmana, una exposició fotogràfica ha acompanyat la trobada. Més coses. La bicicleta té cada cop més usuaris a la ciutat i per això és important saber circular amb seguretat i conviure amb la resta de vehicles. Aquest és l'objectiu del curs per a guies ciclistes que s'ha fet aquest dissabte a la nostra ciutat. Una quinzena de persones han participat aquest dissabte al matí a la segona edició del curs d'habilitació de guies ciclistes. L'activitat, de caràcter formatiu, té com a objectiu habilitar monitors que realitzaran a partir d'ara tasques de guia i conducció de grups ciclistes a la via pública. Gairebé tots voluntaris aquí de Terrassa, i algun que ve de fora també, que s'ha interessat per aquesta formació, i l'objectiu és que avui amb aquesta formació no n'hi ha prou, o sigui, cal que practiquin, que facin de guia ciclista durant diferents sortides i a partir d'aquí doncs, tindran la formació suficient ja i la pràctica per poder ser autònoms i guiar grups amb plena seguretat. La formació s'ha dividit en dues classes, la teòrica, que ha consistit en estudiar la normativa de trànsit, i la pràctica, impartida per la Policia Municipal al Circuit d'Educació Viària del Decathlon. En la part teòrica el que hem fet és repassar la normativa de trànsit i estudiar casos, sobretot, estudiar casos de rotondes, cruïlles complexes, com comportar-se, com es distribueix el grup, hi ha el que va davant, el que ajuda el de davant, el que va darrere, per tant, tota la part més de funcionament d'un grup, i avui el que és en la pràctica. Comencem amb un circuit tancat, que és aquí amb aquest circuit d'educació viària del Decathlon, i després anirem a fer pràctiques al carrer. L'objectiu final és conduir sota els paràmetres de màxima seguretat i garantir una bona convivència amb la resta d'usuaris de la via pública. Com cada dia, temps ara per la informació esportiva, un bloc de notícies que, com és habitual, ens apropa el nostre company, el Joan Gutiérrez. Joan, molt bona nit i benvingut. Bona nit, Òscar. Avui un bloc bastant extens també de notícies, però em sembla que comencem amb futbol i amb un Terrassa que ha agafat una mica allò velocitat de creuer, no?, amb bones notícies i guanyant dins i fora de casa. Que és molt important. I que feia molt temps que no estava en places d'ascens. Jo crec que ens hauríem de remuntar fa dues temporades quan vam veure el Terrassa en zona de playoff, que malauradament després no el va poder disputar per als últims partits, però bé, ara toca mantenir-se, no és arribar sinó mantenir-se. I és que la veritat és que aquest Terrassa continua en línia ascendent. El camp del Sant Feliueng era un examen però important pels de Miqui Carrillo, que van sobreposar-se al gol inicial dels del Baix Llobregat. Pedro García, en ratxa golejadora, Héctor i Badanero van permetre sumar la tercera victòria consecutiva. Merci. El Terrassa Futbol Club ha sumat aquest dissabte la tercera victòria consecutiva després de guanyar a domicili el Sant Feliueng per 1-3. Tres nous punts que situen els de Miqui Carrillo en zona de play-off, ja que ocupen la quarta posició amb 14 punts. Els del Baix Llobregat han estat els primers en marcar mitjançant Maldonado en el minut 20 de la primera meitat. Però Pedro García, amb un gol que la càmera no ha pogut enregistrar, ha tornat l'equilibri abans del descans. És el quart gol del davanter del Terrassa. En el segon temps, els agarencs han sortit decidits a per la victòria. Batanero primer i Montero han posat a prova el porter Santi.
També Gerard Rovira, amb un xut que s'ha estavellat al pal, ha pogut posar de nou per davant el Sant Feliuenc. Aquest cop, però, el Terrassa ha estat més decisiu i ha marcat dos gols en tan sols 5 minuts. Héctor, en el minut 88, ha aprofitat una bona centrada de Gallar per fer l'1-2. I quan els locals estaven volcats a l'atac, Batanero, el contraatac, ha fet el tercer ja en temps afegit. Molt content per la victòria i els 3 punts, que és el més important. Bueno, hem cregut, no hi havia un moment de partit que estava, una part estava molt trencat el partit o sense poc ritme i jo volia guanyar i he intentat fer canvis ofensius i bueno, penso que la jugada d'Héctor a la cap ha sigut molt important i hem pogut sentenciar final amb Batanero. Dic, molt content per l'ambició, que som ambiciosos i volem guanyar cada partit. El conjunt de Carrillo mira cap amunt, tot el contrari que el seu proper rival, i és que diumenge el Terrassa té una nova oportunitat de sumar de 3 en 3, ja que rep a l'Olímpic el penúltim de la classificació, la Gramenet, que tan sols ha sumat 2 punts en les 7 primeres jornades. I en la primera catalana també bones notícies pel Sant Cristóbal, que va sumar el segon triomf consecutiu, el primer a casa. Un gol de José Sánchez en l'últim minut ha permès als parroquials col·locar-se en la zona tranquil·la de la classificació. El Sant Cristóbal ha aconseguit aquest diumenge la segona victòria seguida després de superar per 1-0 l'unificació Llefià, amb un gol de José Sánchez en l'últim minut. 3 punts més que acomoden els parroquials en la zona mitja de la taula i un triomf de mèrit atès les baixes que tenia Rafa Bermejo per aquest partit. Sense pràcticament ocasions en la primera meitat, les arribades a una i altra porteria s'han produït en el segon temps. I ha tingut un clar protagonista, el porter del Sant Cristóbal, Francis, que amb les seves intervencions ha salvat el seu equip de la derrota. Juan, Pedro i José, en una doble rematada, han tingut l'opció de posar per davant el conjunt badaloní. Marc Rodríguez també ha pogut marcar per als agarencs, però Guerrero ha estat providencial. Francis ha hagut d'intervenir de nou davant José per evitar el gol visitant, tot i que els parroquials han posat setge a la porteria del Llefià en el tram final. Lamain, amb una rematada al pal i un rebuig posterior que Dani Zaragoza no ha aprofitat, han pogut donar la victòria al Sant Cristóbal. El triomf ha arribat quan ja ningú s'ho esperava. José Sánchez, que havia sortit feia un quart d'hora, ha caçat una pilota a la frontal per batre Guerrero. Cuando uno está en competición lo importante es ganar, lo demás es secundario. Evidentemente que a todo el mundo le gusta ganar, haciendo un fútbol vistoso, pero aquí la competición lo que exige son los 3 puntos y más en la situación que hemos venido de inicio de liga, ¿no? Creo que esto lo que hace es reafirmar la moral del grupo y sobre todo ante las circunstancias que teníamos hoy con la serie de bajas que teníamos, ¿no? El proper diumenge el Montcada, que ve de guanyar per 2-3 al Canyelles, posarà a prova la recuperació del Sant Cristóbal en aquestes dues darreres jornades. I en la divisió d'honor juvenil, el Java va aconseguir un valuós empat al camp del Cornellà. Més coses. L'inici de la divisió d'honor masculina d'hoquei herba ha estat molt positiva pels equips terrassencs. L'Atlètic va superar el Complutense en un partit molt exigent, mentre que el Club Egara va golejar a domicili l'Atlético San Sebastián. L'Atlètic ha hagut de suar de valent per fer-se amb la victòria en la seva estrena a la Lliga. Els de Roger Pallarol s'han imposat per 1-0 al Complutense, un dels rivals directes en la lluita per una de les 4 places de la Final Four. Ha estat un partit obert i qualsevol dels dos equips podia haver guanyat. Iñaki Freixa ha disposat de dues bones accions. En la primera, als 2 minuts, xuta molt desviat. I en la segona, en el minut 24, s'ha trobat amb una gran intervenció del porter visitant. En la següent jugada, però, Víctor Sojo ha pogut avançar els madrilenys. L'únic gol del partit ha arribat a la mitja hora. L'holandès Don Prins, un dels fitxatges d'aquesta temporada, ha aprofitat una errada de la defensa del Complutense per fer l'1-0. Els madrilenys, abans del descans, encara han disposat d'un penal per empatar. A la represa, les ocasions en una i altra porteria han sovintejat, però ni Freixa, ni Roger Pablo per l'Atlètic, ni César Sauquillo, ni Maxi Falchioni pels visitants les han materialitzat en gol. Ha valgut el de Don Prins, que dona un triomf molt important per als de Can Sales. Hem de tenir molt clar que nosaltres aquest any, per guanyar cada partit, haurem de, parlant malament, haurem de pixar sang. I avui doncs, el Don és un jugador que sap el que ha vingut, ve a portar-nos experiència, ve a portar-nos saber jugar aquests moments i sobretot ve a portar-nos gols. I la veritat és que fer-ho avui amb aquest rival, doncs, que tant, un equip que juga tan bé i que està creixent tant com la Complu, és importantíssim, ja et dic, estic molt content. Per la seva banda, el Club Egara ha golejat a domicili l'Atlético San Sebastián per 0-5. Un debut immillorable en l'estrena de Patricio Quina a la banqueta ratllada.
I a la categoria femenina, força positiva aquesta primera jornada. L'Atlètic i la Gara van guanyar el Taburiente i el Júnior respectivament. Per la seva banda, el Club Deportiu Terrassa no va tenir opcions davant la visita del líder. L'Atlètic ha començat de forma immillorable la divisió d'honor femenina golejant per 3-0 al Taburiente i a Can Sales, partit que el conjunt d'Oriol Fèlix ha encarrilat ben aviat quan Cristina Escudé ha aprofitat els 4 minuts un error de la defensa canària per fer l'1-0. Tot i comptar de nou amb Analí i Abelda a la plantilla, les groquinegres no han sabut ampliar el marcador en el primer temps des del punt de penal. La portera del Taburiente ha estat molt encertada amb les seves intervencions. A la represa, però, la defensa argentina no ha fallat. En el cinquè penal córner restablert el 2-0 en el minut 47. El Taburiente pràcticament no ha creat perill en atac i s'ha trobat amb la sentència a 9 minuts per al final, quan Marta Grau ha agafat un refús de la porteria visitant a la sortida d'un penal per fer el tercer. Molt content perquè els objectius que ens marcava aquesta temporada i les coses que hem treballat han sortit, no? I això és realment el treball que s'ha fet, però s'ha fet bé i avui s'ha vist, un treball en defensa, volíem més consistència en defensa, hem tingut el partit molt controlat en defensa, ens han creat pocs atacs, i llavors sortint de darrere doncs crec que hem jugadors de qualitat, hem sortit doncs molt bé. La veritat és que molt bé, molt complet en defensa, en atac, en actitud, en lluita, vull dir que molt bé, molt content. Per la seva banda, el Club Agara ha aconseguit una meritòria victòria per 0-1 al camp del Júnior, un dels equips cridats a lluitar pel títol. Les terrassenques han estat més encertades en les seves aproximacions i Carola Salvatella ha aconseguit l'únic gol del partit en el primer temps. Menys sort ha tingut el Club Deportiu Terrassa, que davant el vigent campió de Lliga, la Real Societat, ha perdut per 0-4 a les Pedritxes. Més coses. Cara i creu pels equips de waterpolo del Club Natació Terrassa a la Copa Catalunya. El conjunt masculí no va tenir problemes per eliminar el Mediterrani i accedir a les semifinals, mentre que l'equip femení, tot i fer una gran eliminatòria, va caure en mans del Sant Andreu. El Club Natació Terrassa s'ha classificat per a les semifinals de la Copa Catalunya masculina de waterpolo, després d'eliminar aquest dissabte el Mediterrani. En el partit de tornada de quarts de final disputat a l'àrea olímpica, el conjunt de Dani Nart ha guanyat per un contundent 17-9. Els barcelonins havien de fer un match pràcticament perfecte perquè tenien 7 gols de desavantatge del primer partit de l'eliminatòria. L'equilibri ha estat la tònica predominant en els primers minuts, però a poc el natació ha anat obrint una important escletxa en el marcador. Especialment en el darrer quart, on els agarencs han estat superiors. Dissabte, a la 1 de la tarda i a les instal·lacions del Mataró, el natació s'enfrontarà amb l'Atlètic Barceloneta en semifinals. El Barceloneta ha solventat la seva eliminatòria amb molta solvència i és un waterpolo que exigeix un ritme molt superior. No? Nosaltres tenim un ritme, però el Barceloneta té una estructura, té un conjunt que et marca una intensitat de joc importantíssima. Si a això li afegim que el reglament afavoreix el joc d'atac, però també limita una mica les accions defensives, no? deixes de poder treballar més en força en defensa, aquests equips més ràpids, aquests equips que penalitzen el teu error, doncs es veuen molt beneficiats. Qui no ha pogut accedir a les semifinals és l'equip femení del natació, tot i fer una excel·lent eliminatòria amb el Sant Andreu. Després de l'empat a 11 en el partit d'anada a Terrassa, aquest dissabte les de Xavi Pérez han caigut per 14-12. Les agarenques han anat de menys a més. Després d'encaixar un parcial de 5-0 i anar 4 gols per sota en el marcador, el natació ha mantingut molt viva l'eliminatòria en dos grans últims quarts. L'11-10 en els primers minuts del darrer període ha permès somiar amb la remuntada, però el Sant Andreu ha estat més decisiu en el tram final i no ha donat opció a la sorpresa. Toca pensar ja en la Supercopa d'Espanya, on les terrassenques s'enfrontaran al Club Natació Sabadell. I acabem els esports no amb molt bones notícies. Un corredor de la mitja marató de Sant Cugat ha mort aquest diumenge d'una parada cardiorrespiratòria, segons han informat fonts municipals. La víctima, veïna de Sant Cugat i de 44 anys, ha caigut a terra després de creuar la meta a la plaça de la Vila. Els serveis d'emergència han intentat reanimar sense èxit l'home, que era soci del Club Tenis Natació Sant Cugat. Doncs amb aquesta notícia que no ens agrada acabar d'aquesta manera, el bloc d'esports, Òscar, sempre ens agrada parlar dels èxits esportius en aquestes curses atlètiques, que s'impliquen moltíssim la ciutadania i també l'administració, però bé, ja hem vist més d'una ocasió en altres proves atlètiques, esperem
que es pugui solventar. Doncs sí, ja esperem-ho, perquè no ens agrada, com tu has dit, donar aquest tipus de notícies. Sí, sí, sí. De totes maneres, el nostre record des de Canal Terrassa per aquest jove corredor i també el nostre suport per la seva família. I tant, i tant. Gràcies, Joan. Bona nit i ens retrobem demà. Vinga, fins demà. Que vagi bé. Aquest cap de setmana s'han celebrat les Jornades Europees del Patrimoni. A Terrassa, els museus han celebrat jornada de portes obertes. Més de 2.500 persones han passat per les tres seccions del Museu de la Ciutat. Terrassa ha estat protagonista aquest cap de setmana de les Jornades Europees del Patrimoni. De les 380 activitats que s'oferien arreu de Catalunya, una dotzena s'han fet a la ciutat. Les jornades, amb l'objectiu de fer difusió del nostre patrimoni i incrementar el seu coneixement, han permès portar a terme diverses visites guiades i s'han obert les portes de museus i equipaments perquè la ciutadania conegui de prop el patrimoni local. Al Museu de la Ciència i de la Tècnica de Catalunya s'ha programat una visita al pati històric del vapor a Aymeric Amat i Jové. Una de les grans atraccions de la jornada ha estat la possibilitat de caminar per sobre les zones de la teulada d'una de les fàbriques més emblemàtiques de Catalunya. És un moment històric. Jo estic superemocionada. I això que porto molts anys aquí, molts anys al museu, i penso que és un moment molt especial per al públic, el públic de Terrassa, sobretot era gent de Terrassa, de poder trepitjar una teulada que veuen des de fa un munt d'anys i que és impossible pujar a la teulada. Una altra de les activitats al mateix museu que el públic no s'ha volgut perdre ha estat la presentació de 150 elements del patrimoni industrial. És una activitat per posar en funcionament màquines industrials del patrimoni que tampoc normalment el públic té l'oportunitat de veure com funciona un taler, com funciona un taler de garrot, com funciona una contínua de filar, màquines tèxtils. La Casa Alegre de Sagrera, construïda a inicis del segle XIX, també ha estat escenari d'aquestes Jornades Europees de Patrimoni. Desenes de curiosos s'hi han apropat en un dia de portes obertes. Altres activitats destacades han estat les visites que s'han fet al claustre del convent de Sant Francesc, al castell Cartoixa de Vallparadís i a la Seu d'Ègara. I som ja a punt d'acabar. I avui ho farem amb Tortell Poltrona, un dels grans renovadors del circ català. Aquest diumenge va visitar el Centre Cultural amb l'espectacle Postclàssic. Amb ell que arribem al final. Més informació a internet, al terrassadigital.cat i la ràdio municipal. També a través de les xarxes socials Twitter i Facebook. Bona nit i que descansi.